Els vins del Pirineu disposen d'un nou portal web de promoció, una iniciativa sorgida del programa El teu gust aliments del Pallars de l'Ajuntament de Tremp, que pretén agrupar tots els cellers de la zona en una pàgina web que divulgui producte, patrimoni, territori i essència. Des del meu punt de vista, que ens donarà visibilitat com a sector, però amb un discurs molt més lògic, no? que pertanyem a un mateix territori, una mateixa climatologia, no? I el fet d'agrupar-nos i fer pinya ens ajudarà a promocionar el territori. Vam fer unes sessions de fotos, tant grupals al que serien tots els cellers, i després va haver el fotògraf que va vindre a les finques particulars i cada celler va poder exposar tot el seu patrimoni, diguéssim, relacionat amb aquest tema. I després se'ns van fer unes entrevistes, unes preguntes i uns plans de millora per poder créixer com a cellers, tant grupalment com individualment també. En aquest sentit, la pàgina disposa també d'un cercador tipus joc interactiu on es recomana els vins que més s'adiuen a l'usuari o al moment pel que es busquen. És una web interactiva on l'usuari pot entrar, pot veure els diferents vins que tenim i també tenim un lloc on el podem aconsellar, depèn dels seus gustos, és una mena de joc molt interactiu on l'usuari podrà veure una mica els d'això i deixar-se aconsellar per diferents actors que hi ha dintre de la web. Aquest portal vol promocionar el sector vitivinícola arreu a través de la xarxa, però també s'està treballant perquè amb un codi QR el client pugui accedir al web quan està en un dels restaurants de la zona i conegui quins són els vins del territori que es troben a la carta dels establiments i les seves característiques.